que ens trobem molts establiments a la nostra ciutat de compra, venda i oro, però la Esther m'explicarà exactament doncs, tot el que presenten aquí a la Fira Terrassa Comerç. Que tal, com estàs? A veure, molt bé, gràcies per haver-me convidat. Explica'm una mica, compro, compra, venda i d'or. Hi ha moltes persones que ara estan necessitant per temes econòmics. Correcte. O perquè necessiten uns calerons aquest tema i compren i venen or, uns en venen, els altres compren perquè veuen que és un valor, una inversió a futur. Explica'm una mica com està tot aquest tema o què promocioneu aquí a la fira. A veure, aquí el que promocionem en aquests moments, les compravendes estan en auge, com es diu, no? Per quin motiu? Doncs per motiu d'aquesta crisi que hi ha actualment. El que intentem fer nosaltres, que ja portem més de 20 anys en el mercat, és doncs, intentar, si la gent té coses trencades a casa, desaparellades, coses que ja no fan servir, doncs ho poden portar i almenys es treuen uns dinerons. Doncs per pagar la llum si és necessari, si s'han quedat en paro, doncs fins i tot per comprar menjar. Hi ha de tot tipus de gent. Esther, l'or és un valor que ara s'està pagant molt bé. En aquest moment sí, s'està pagant molt alt. Però suposem que molt aviat començarà a baixar, perquè a veure, en 2 anys és que s'ha duplicat. Nosaltres vam venir aquí a Terrassa, ara portem 4 anys, a la botiga de Barcelona en portem 20, i ha fet una pujada increïble. A Terrassa ens trobem al carrer Arquímedes, cantonada carrer Volta, al centre de la ciutat. Al centre. Al barri de Canaurell, però és al centre. Al centre, totalment al centre. A les pel·lícules a vegades veiem que deixen la pulsera... Els empenyoraments. Els empenyoraments. Exacte. Explica'm això com funciona, o si ho feu doncs, o no ho feu. Sí, nosaltres ho fem també, el que passa que recomanem en principi que no ho facin, però si ho fan, doncs són persones que no es volen desprendre de la seva joia. Un tema sentimental o una cosa. Exactament, sí, perquè ho han heredat de la seva mare, del seu pare. Això funciona així, però bueno, llavors ens ho deixen, són contractes de 30 dies i es paga un tipus d'interès sobre la peça deixada. Sobre cada gram d'or que ens porten, nosaltres li donem uns diners. Són 30 dies i el que pot fer, que no pot portar el capital i els interessos al cap de 30 dies, doncs ens paga només el que és l'interès i pot seguir gaudint doncs, aquests diners que li hem deixat 30 dies més. Així funciona. Per exemple, perquè jo em faig una mica a la idea, un anell de matrimoni. Sí. Què em pots pagar per un anell de matrimoni? En empenyorament? Típic, no, o en compra? En compra. En compra? Doncs pues, bueno, depèn del preu en què estigui tot. En aquests moments pues, serien algú més de 100 euros. 100 euros? Algú més de 100 euros. Un anell, calculem, entre 4 i 5 grams. Un anell, seria això. Déu-n'hi-do, no? Llavors, l'altra vertent és gent que vol comprar or i que també ve a la vostra botiga d'Arquímedes cantonada en Volta, sí, perquè veu que és un valor que, per exemple, el compres ara i puja de valor, com ens has dit, que ha tingut a duplicat el valor. Exactament. També tenim clients d'aquest tipus. Sí, també ens venen a comprar, no ens comprem només nosaltres. Una persona que té que fer un regal, un obsequi, ha nascut un nen, per exemple, doncs el que venem nosaltres està a meitat de preu. A meitat de preu. Això també penso que en aquests moments doncs, també és d'agrair. Molt bé, Esther, doncs res més. Què t'ha semblat la fira o què esteu aquí presentant aquí a l'estanc que teniu la fira, que és els articles que trobem? Doncs hi trobem cosetes d'argent, tot a partir de 5 euros, des d'anells, arracadetes, penjolls... Hem portat algun mostrari també d'or. Tot el que portem és or amb brillantets, a meitat de preu. Molt bé. Doncs ha estat Esther que ens ha explicat una mica doncs, com funciona la compra i venda d'or, que ja sabem que és un negoci que està ara força de moda i que ens pot ajudar en un moment donat. Ja ho sabeu, Arquímedes, cantonada Volta. Moltíssimes gràcies. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.